no li puc dir encara en quin dia, però en els propers dies sí. Nosaltres estem clarament posicionats a favor de buscar la màxima seguretat de les persones. I això, sense dubte, passa per la vacunació. En aquests moments ja podem dir que tenim el 92% de la vacunació en la Comunitat Valenciana, de tota la població diana. I això ens ajudarà i ens està ajudant a vèncer la pandèmia. Però la pandèmia encara està així i encara tenim que continuar amb la mascareta, que és un instrument fonamental. Però al mateix temps hem de ser prudents i sobretot hem de llançar un missatge a aquest 8% de persones que encara no s'han vacunat. Han de vacunar-se i al mateix temps buscar que en els espais tancats, sobretot, hi hagi la màxima seguretat a través del certificat Covid, però també mantenint la distància i tot el que és la mascareta, perquè és ben cert que, ja dic, que no podem tindre la seguretat absoluta, perquè persones que estan vacunades també es poden contagiar, però si fem les coses adequadament, podrem anar superant aquesta situació que en altres països, com saben vostès, està molt difícil en aquests moments.